Unes 700 persones s'han trobat aquest diumenge al Teatre Auditori de Granollers per celebrar un aniversari molt especial. A Padis, l'entitat ballesana que treballa per a la integració social i laboral de persones amb discapacitat i l'atenció a les seves famílies, fa 10 anys com a fundació i 15 com a associació. Per això ha reunit a padrins, entitats, usuaris, famílies i voluntaris en una gala amb moltes sorpreses. Avui és un dia per donar gràcies, per compartir-ho amb totes les persones que durant tots aquests anys han format part de tot aquest trajecte que hem viscut i presentar que la Fundació està més viva que mai i que té moltes més ganes i molta més empenta que mai. Així, la gala ha servit per fer un repàs dels projectes de l'entitat, com la botigueta o el gato verde, i també presentar noves iniciatives, com el taller de confecció de samarretes d'escosits, que té com a padrí el dissenyador Jordi Dalmau. I crec que, que, és una bona manera d'ajudar-los, eh, donant la creativitat que tenim nosaltres com a Jordi Dalmau Núvies, ¿vale? i és, una, és una, una acció que crec que tothom tindria que fer, ajudar o posar un, un, granet de, de sorra a qualsevol associació, només aquesta. A mitjans de juny a París també posen en marxa el Felicitari, amb un quiosc molt especial a la plaça Espanya de Bellavista. La gala també ha tingut actuacions molt especials, com les de Pep Bou o Pep Sala, que ja ha col·laborat anteriorment amb l'entitat. Aleshores em van proposar venir aquí amb aquesta festa d'aquest desè aniversari i ha estat un honor i un plaer estar aquí a tocar, més la gent ha estat fantàstica, han cantat les cançons, que més vols, ha sigut una festa fantàstica i és un plaer i un gran honor poder estar aquí. La festa, que també ha tingut pastís d'aniversari, ha servit per fer balanç de l'activitat de l'entitat, que amb seu a les Franqueses, ha ajudat en aquests anys a més de 300 persones.